Si no hi ha més dubtes, anem a veure l'esquema d'interrelació de l'aeroport. L'aeroport diu volem guardar de cada avió la informació de cada avió. De cada avió, el número, la matrícula, l'antiguitat, data, registre, etc. Veiem així que de cada avió doncs tenim el número, la matrícula, la data de fabricació, etc. Així n'hi hauria que triar una clau, és a dir, un camp que no es pugui repetir. Hi haurà dos avions que sí que estiguin matriculats en la mateixa data de fabricació, però cada avió ha de tindre un número diferent i una matrícula diferent. Per tant, un o altre és el que hauria de ser la clau, o el número o la matrícula. Hem optat per el número perquè és un codi intern i sempre serà més curtet que la matrícula, o més fàcil de recordar, el que sigui, va? Però haurà pogut ser matrícula. Els dos no, va? Sempre es posa una clau. Més coses. Cada avió és d'un tipus determinat, val? Per exemple, hi ha avions tipus charter o tipus de mercaderies o Concorde o el que siga, i de cada tipus recollim de cada tipus el seu model, falta ahí la capacitat i el pes. Quina part és? És que això és un fitxeret de... Que este no el teniu de moment, vos el passaré. Sí, pàgina de neu. I el tècnic de les 35 que tinguem els mals, no? Suposa, no ho sé. Sí. Ja ho dic, este concretament l'enunciat sí que és el mateix, però vosaltres no teniu així la solució. Sí, no, no tenim res. Vale, això vos ho passaré. Per tant, la nomenclatura que he utilitzat així no és la de pintar, sinó que he posat una N en compte de pintar tot això de negre o un U en compte de pintar el triangulet de blanc. Vale? Entonces, per tant, ara ens diu que de cada tipus d'avió volem saber el model, la capacitat i el pes. Pues de cada tipus d'avió volem saber el model, si caben 200 persones o el que sigui, i el que pesa un avió d'aquest tipus. Explicat que la clau és el model? Sí. Igual la clau seria la matrícula de l'avió? No. No és el mateix. Avions, què tipus d'avions? Així sí que tenim els avions. Val? Així, totes les ocurrències d'avions que tindrem, què serà? Si n'hi ha 40 avions així al costat, doncs tindrem 40 ocurrències d'avions. Però si n'hi ha 3 tipus d'avions, si d'aixòs 50 avions que n'hi ha el que sigui, només n'hi ha 3 tipus, doncs així, en tipus d'avió, tindrem, diguem, 3 files, 3 registres. És com si diguem, això són els alumnes i això són tipus d'alumnes. Alumnes de l'ESO, és a dir, ESO, batxillerat, cicles. Seria com si fos l'analogia. Tu tens uns alumnes i un tipus d'alumnes. Tipus d'alumnes n'hi ha 3, de l'ESO, de tal i de tal, però alumnes n'hi ha 500. Doncs així el mateix. Avions, poden haver-ne 50 avions, 50 ocurrències, cada un del seu número, la seva matrícula, la seva data de fabricació, però d'això 50, cada un és d'un tipus determinat i així poden haver 3, 4 tipus d'avions. Allí hi ha 3 avions, el que? El correcte. Este d'ací, este seria en negret el de la N i este en blanquet el de l'1. I està dient que un avió és d'un tipus, l'avió que n'hi ha aparcat és o charter o el que sigui, el Concorde o de mercaderies, mentre que del tipus d'avió mercaderies, doncs n'hi ha molts avions que són d'aquest tipus. Més cosetes. Control dels hangars. Els hangars són els aparcaments dels avions. Volem saber el codi, la capacitat i la localització. Els hangars, on està? Els hangars, tenim tot això. I ens diu l'enunciat que volen saber també cada avió té designat un hangar. Un avió té un hangar. Diu, però en un hangar poden haver molts avions. Per tant, això, en un hangar poden haver molts avions, però un avió només pot estar en un hangar. Sempre la pregunta se comença per un d'este quants d'estos. I els hangars, clar, així que la clau és el codi. La clau és el codi, correcte. Després, les companyies aèries. Imaginem que està Iberia i no sé quina altra i tal. De cada companyia volem anar amb l'adreça i el telèfon. No ens diuen un codi ni res, com no hi haurà dues companyies que tenen el mateix nom, per exemple, el nom l'hem agarrat de clau. Cal guardar a quina companyia, per tant, cada avió
cada avió, si no tingueren l'entitat de companyies, pues així avions dirien, este avió té este número, esta matrícula, esta data i esta companyia. Però des del moment en què tenim una entitat de companyies, en compte de posar l'avió com a tribut la companyia, la posarem en una relació a la companyia. Va? Una avió que té a moltes companyies. Correcte, pertànyer. Però hem d'anar en compte en això és pertànyer o ser perquè a voltes apareix moltes voltes depenent les relacions. Correcte, perquè no poden haver dues relacions que siguin el mateix nom de relació. Val? Per tant, vale. Si no n'hi ha més pertànyer, doncs pues vale, pertànyer. Correspondre, el que sigui, val? Però són verbs així més genèrics i si pot ser, pues, intentar fugir d'ahir perquè no serveix. Eixe ser pues, també és genèric, però bueno, si no n'hi ha més, va. Vale. I n'hi ha que guardar la data, bueno, en aquest cas, com seria? Pues, un avió, mos diu l'anunciat, que pertany a una companyia, però una companyia pot haver comprat, pot tindre molts avions. Com es dia, en una relació, avions i companyies, sí. Està el pertenir, no? Sí. El que ells heu comprat, que és la data, sí. Quina data pertenís, sí. Què era això, què ets i ell? Això és un atribut, també. Vols dir? Un atribut de la relació. No? Sí, n'hi ha atributs d'entitats i n'hi ha atributs de la relació. Això què significa? Estos que signifiquen que un avió té un número, una matrícula, un tal. Això què significa? Que donat una parella d'avió companyia, que l'avió 33 d'Iberia l'ha comprat Iberia en esta data d'això. Els atributs de les relacions tenen més sentit si fora de molts a molts, com per exemple esta d'ací. Un pilot té un número i un nom, un tipus d'avió té un model, un tal, un tal, però volem saber cada pilot, el tipus d'avió, quantes hores de vol. Això què vol dir? Que per cada parella de pilot, tipus d'avió, que realment aquest pilot pot pilotar aquest avió, per exemple, Pep pot pilotar el Concorde i té 40 hores de vol, Pep en el Concorde. O sigui, que en termes generals, vol dir que, o entenc jo, que les atribuïts de les entitats, situacions, apareixeran poc. Apareixeran què? Pocs? Pocs. No té per què. Pilots podria tindre, tu pots guardar... Però has dit pocs atributs, has dit? No, no. Que siguin poques vegades. Ah, no, no té per què, els de molts a molts, no. Els que siguin de molts a molts, sí, sí, sí. Sempre atributs. Home, no té per què. Podria ser que no volguem guardar les hores de vol, podria ser que volguem saber simplement cada pilot quin tipus d'avió. Tot això és l'entrevista. Vale. Però és més normal que apareguin atributs de relacions en els molts a molts que en els d'un a molts. Perquè aquesta data, per exemple, si un avió només té una companyia que l'ha comprat, pues, per tant, aquest avió només tindrà una data de compra. Val? I per tant, aquesta data de compra podria estar així, en compte de ser en la relació. Però bueno. Digues. El què, perdona? Com t'ho has sentit? Sí, això? La boleta eixa? Que vol dir que no pot ser tu. Que no pot ser tu. Sí, no pot ser tu. Quin és el criteri per a... Val, el criteri és quan l'anunciat te diga, per exemple, un pilot, a quan t'acaba la musiqueta. Jo ahir vaig voltar l'exemple de quan estàs comprant un formulari. I saps que el toc de límite que apareix, si estàs comprant una cosa, no és una factura. El primer plan és... Vale. Sí, és a dir, el significat és això, el que és camp obligatori, vale? En un formulari de física. Ara, quan decidir que és obligatori? Si l'enunciat et diu serà obligatori que els empleats tinguin un nom. O te diu, els empleats tindran un nom, tal, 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 el salari que el podràs tindre o no, el tort tal, però el nom sí que ha d'estar. No sé, quan te ho diga exactament el d'això, serà necessari que tots els empleats tinguin nom, no podrà haver un empleat que no consti el nom. Doncs és obligatori. Home, en principi, si te ho diu l'enunciat, obligatòriament sí, vaig. Altra cosa és que tu dius, ostres, el salari li posa obligatori o no li posa obligatori. Si no ho diu l'enunciat, no li poses. Vale? I si tu consideres que dius, ostres, és que és lògic, tal. Entonces te'n vas a suposicions i tu dius, he considerat que el salari és obligatori i li posa la boleta. Vale? Una postdata. Forma una postdata, vale? Vendria a ser suposicions. Jo suposo que tal. Vale? Sí, jo volia posar el salari és obligatori perquè si no ho és reflexat, no però sense passar-se, sí, val? Sí, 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 però poqueta cosa, no m'ompliu tot de boletes ni res de no, quan esteu omplint un formulari, quasi que odies
quan t'obliguen a posar un camp. No? Dius, ostres, ara jo no vull posar el meu DNI, o jo no vull posar la meva edat, m'estan obligant, si no, no me deixa continuar. Pues, són un poc mosquejants aquests camps obligatoris. Per tant, simplement els que ens diguen l'enunciat com a obligatori. Home, i si el pilot no diu que el nom és obligatori, però ja sí que per lògica, dius, ostres, un pilot, si només saps el número, no saps el nom, apaga i vamonos. Altra cosa sí és que el salari, dius, ostres, de moment donem de l'alta aquest empleat i ja negociarem el salari, no vaig introduir-lo jo. Vull dir, no vas a obligar a tots els camps a que siguin obligatoris. Val? Bueno, per tant, en principi, el que diga l'enunciat, ja està. Vale. Diu, també volem saber dels pilots el número de llicència, el nom. Diu, cada pilot està qualificat per determinar tipus d'avions. Cal anotar quantes hores de vol té cada pilot en cada avió. Vale? Quantes hores té cada pilot en cada tipus d'avió. Per tant, cada parella de pilot i tipus d'avió, si Pep sap pilotar el charter, vull que me digues quantes hores de vol té eixa parella de pilot d'avió. Tipus d'avió, perdó. Pegaria que aquestes hores de vol estiguin entre pilots i avions? Home, jo crec que un no s'aguarda. Pep ha pilotat 10 hores este avió de matrícula tant i 15 hores este avió de matrícula tant. A lo millor sí, però a lo millor t'interessa saber a nivell de currículum de l'aeroport o el que siga, pues este pilot té 400 hores de vol en este tipus d'avió i no sé quantes hores de vol en aquest tipus d'avió. Els empleats... També codi nom salari tor, els empleats està així, codi nom salari tor, val? Del nom no dia res d'obligatori, però per lo menos el nom de les persones, pues, què menys que posar l'obligatori. Eixe torn, si fora, si mos haveren dit el torn, només podrà ser matí, vesprada i nit. Pues, com es, mos estarien dient els únics valors d'ací, pues, així posaríem el símbol del pertànyer i matí, M-V-N, per exemple. Val. Dels tipus de manteniments, és a dir, n'hi ha de manteniment de neteja, de reparar rodes, d'arreglar motors, de no sé quantos, val? Pues de cada tipus de manteniment, el codi, la descripció i unes hores setmanals, per exemple, que se dediquen a l'aeroport a això. Pues per aquest tipus de manteniment, hi ha un tipus tal i tal. Si així mos haguera dit tipus de manteniment, això, per exemple, neteja, revisió de motors, revisió de rodes, compte, perquè moltes voltes, així en tipus de manteniment, feu un atribut i que diu... neteja i revisió de rodes i tal. No cal confondre un atribut en una ocurrència, en un exemple de lo que estem parlant. Val? Així estem dient que eixes neteja pues, podria ser la descripció del tipus de manteniment. Li podríem dir net, això seria neteja, i això 10 hores de la setmana. Val? Però no és el mateix una cosa que altra. És a dir, si així tinguérem... Este no, jo volia obrir este. Si tinguérem així, això, quan veiem el passataules, ja veurem que, per exemple, aquest tipus de manteniment, pues tindrà, serà una taula que tindrà el camp tipus, tindrà la descripció i altra tindrà les hores. I això serien les ocurrències. El que ens diu ahir, pues el tipus, per exemple, net, seria netejar avions... i les hores pues, seria, se requereixen 4 hores a la setmana. Un altre tipus de manteniment, pues, un de tipus mod, que seria revisar motor, la descripció, i que serien 10 hores a la setmana. Va? Però el que ens està dient ahir, per exemple, això són ocurrències que no es posen. Va? Per tant, només volem saber de cada tipus de manteniment el tipus, la descripció i les hores. Va. Cal guardar els manteniments que fa. Val? Manteniments per un costat, bueno, que fa cada empleat en cada avió. És a dir, cal guardar cada empleat en cada avió el tipus de manteniment que es tracta. Per exemple, podem guardar que Pep, la neteja de rodes en l'avió 34, pues ho ha fet en tal data. Val? I per això seria esta una relació ternària. Que la relació ternària no té aquesta representació, recordem que és un triangle, cada punta del triangle apuntant a una coseta d'aquestes, però això no sé si està fet en el dia o què, però no tenia el del triangle. Val? Entonces, si fos un triangle, pintaríem o no cada triangulet que apunta al costat. Així com està N, N i N, serien els tres triangles a negre. Tenia molts tipus de manteniment? No, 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 no. Eixa no és la pregunta que hi ha que fer. No, ja, jo dic perquè...
què està l'any de tipus d'avions avions? Perquè m'han de preguntar, la pregunta és en el front. Quina pregunta? Esta, per exemple? No, tipus no. d'avions avions, vull saber... Tipus d'avions... Ah, esta? Ja sí, estàs preguntant-me? No, no, la d'Atlantària. Sí. Vale. Esta N? Sí. O esta? Quina, esta? Esta mateixa, vale. Preguntar empleats tipus de manteniment per avions, no? No. Bueno, sí, a veure, quina seria la pregunta que hi hauria que fer per veure si això és una N o és una? Vale, doncs empleats i tipus de manteniment... poden haver molts empleats? No. No, a veure. Entre empleats i tipus de manteniment. Entre empleats de manteniment i tipus de manteniment, a no. quants avions poden no. fer-hi? No. Un avió pot estar fet no. de manteniment, està fet per un no. empleat i pot tenir diferents tipus de manteniment? No. A veure, la pregunta que hi ha que fer és, a veure, per exemple, per a esta d'ací, eixe 1, quina pregunta hi havia que fer per a eixe 1? Ai, doncs que avions... No. A veure... Cada tipus d'avió sols per tenir... No. Un tipus d'avió... No. El dic jo. Val? Per a veure eixe 1 d'ací, és a dir, per a veure si aquest triangulet es pinta de blanc o de negre, n'hi ha que veure un del que està enfront. Un avió, quants tipus d'avió... De quants tipus d'avió és un tipus un avió? Un avió sempre se mira un del que està enfront. Val? Un avió, de quants tipus d'avió pot ser? Un avió només és d'un tipus. Eixe avió és del tipus tal. Este, per exemple, este un. Quina pregunta hi ha que fer per eixe un? Una companyia? No. No. Un avió... A quantes companyies? A quantes companyies? Vale? Només a una. Esta N, quina pregunta hi ha que fer? Una companyia a quants avions pot comprar? Molts. Val? Este, per este d'ací, este un com l'han tret, quina pregunta hi havia que fer? Un avió pot estar en molts hangars. Pot estar estacionat, li preguntem sobre el verb. Val? Per a pintar este sempre diguem un del d'enfront. Un avió pot estacionar en molts hangars? No, l'he anunciat molts dies que cada avió té només identificat un hangar. I per a esta N, quina pregunta hi ha que fer? Un hangar poden estacionar en molts avions? Sí. Vale? Per tant, sempre per a pintar una coseta o algo, és sempre un dels d'enfront. La pregunta es comença per un dels que estan enfront. Un avió pot ser mantingut? Ara, per a esta N, quina seria la pregunta? Un avió pot ser... No. No. No havíem quedat que era un dels d'enfront? Un dels d'enfront. Quins són els d'enfront de l'avió? Empleats i tipus de manteniment. Empleats i tipus de manteniment. Poden mantenir... Per tant, no, torna a fer la pregunta. Un empleat... Pot mantenir molts avions? No, ahir el tipus de manteniment no li has dit res. Sí. Claro. Un avió, un empleat pot fer diferents tipus de manteniment? No. No, van iguals. Un i un, vale? Els d'enfront de l'avió són este i este. Per tant, hem de dir, un d'este i un d'este, quants avions? I perquè s'entenga, pensem en un exemple, en una ocurrència, val? Perquè les ternàries és un poc més complicat. I pensem, hi ha un empleat que li diuen Pep, i hi ha un tipus de manteniment que és la neteja. I li diguem, Pep, la neteja, ho pot fer en molts avions? Pep pot netejar molts avions? Sí? Perquè ja estem introduint Pep, que és empleat mal, i neteja la neteja. Entonces, Pep, la neteja, ho pot fer en... Pot fer en molts avions? Diu, sí, només faltaria que Pep fes la neteja d'un avió i ja no treballar mai més. Va? Per a esta N de ací, quina pregunta hi hauria que fer? Pues Pep. Pep. Que manté el xàrter. Pep, el xàrter seria un tipus d'avió. Va? Pep, l'avió 44... Pep, l'avió 44... Li pot fer diferents tipus de manteniment? La neteja, el tal i el tal? Home, no ho sé, hi hauria que veure l'enunciat. Val? No sé si ho dirà. Si n'hi haguera alguna que no estiguera clara, que l'enunciat no m'ho diu, doncs ja ho suposaríem i ho posaríem en suposicions. Dius, ostres, l'enunciat no ho diu. A veure, doncs jo suposo que Pep en un avió pot fer la revisió de les rodes i la revisió del motor. Entonces, vindríem així una part de suposicions i ho diríem. I considera que un empleat en un avió pot fer molts manteniments. Però això malament està clar, no? Ah, sí? Per què?
Home, tu que saps si Pep en un avió només pot fer una cosa? No, però només fa un tipus de manteniment. Perquè és la seva especialitat. Jo no ho sé exactament com funcionen els aeroports. Ja, no ho he intentat dir. Si fa aquest cas, es podria llevar la relació de manteniment entre els aeroports. En empleats i tipus de manteniment independentment de l'avió. No? Pots dir això? Correcte. És a dir. Vale. Entonces podríem tindre que eixe empleat, en compte de tindre aquesta ternària, podríem tindre que eixe empleat, independentment de l'avió, només fa aquest tipus de manteniment. Vale? Si no foren eixe molts o molts. Vale? Ben pensat, sí. Vale. Entonces, així, aquests atributs, què volen dir? Pues que donat un empleat, un tipus de manteniment i un avió, té una data obligatòria i unes observacions. És a dir, Pep, la neteja de l'avió 40 ho ha fet en tal data. I unes observacions opcionals. La data obligatòria, si tu dius que Pep ha fet la neteja en l'avió 40, obligatòriament és que digui la data. I les observacions si vols les poses. Això ja ho vaig dir l'altra volta. Este atribut d'ací, realment, hauríem de posar una N minúscula ahí, perquè Pep, l'avió 40, la neteja, la pot fer en moltes dates. Una N. Una N minúscula. Val? Perquè la N majúscula vol dir... Home, no, la N majúscula no la gastem, perquè en compte de la N majúscula estem gastant el de pintar els triangulets. Val? I realment, més que una N en la data, seria un atribut compost multivalent, seria un atribut que anarà... Que té moltes parelles de data i observacions. És a dir, Pep la neteja en l'avió 40 ho va fer ahir i estava tot brut, i Pep la neteja en l'avió 40 ho ha fet després ahir i estava tot net. Val? Moltes parelles, cada trio d'estos realment seria un atribut compost multivalent, moltes parelles de data i observacions. Però bueno, si només així està posat una, doncs això s'imagina que volem, per exemple, saber l'última data en què ho ha fet. Si l'enunciat diguera, no, volem guardar l'última data en què Pep ha fet la neteja en l'avió 40. Pues només una data i només unes observacions, no volem un històric. Més coses. Cal guardar els manteniments que fa... Bueno, això ja ho han fet. Pues ja està. Vale? Més cosetes. Este d'un campionat de futbol... El campionat mundial ens diu que de cada jugador, codi i nom, i un jugador pertany a un únic equip. Després veurem que l'equip també forma una entitat i, per tant, a cada jugador, a més del DNI i nom, no li posarem un atribut de l'equip perquè l'equip ja està posat com a entitat i, per tant, en compte de cada jugador, el seu equip, posar-lo com a atribut, compte, no posar això, sinó que una relació en equips. Des del moment que posem la relació, obligatòriament hem de posar un verb. No sé si ho dirà ahir, diu pertany, un jugador pertany a un equip. Un jugador pertany a un equip. I també s'ha de traure, veure si està el nom, en aquest cas com es diu pertany, i si no, pues, un sinònim, si és que està repetit o alguna cosa. I després posar la connectivitat, si és un o si és n, és a dir, si està blanquet o està negret. I ho diríem, a veure, per a este un, quina pregunta hi hauria que fer? Sí. Un jugador pertany a molts equips. Vale. I la resposta és no, perquè l'enunciat mos ho diu. Un jugador només pertany a un equip. I al revés, la pregunta, per a saber esta d'ací, quina pregunta és? Però un nou jugador... Un equip... Un equip pertany, sí que té molts jugadors. Sí, vale, li pertany a molts jugadors. Molt bé. Este atribut d'ací, si estem dos redolinets, això és notació del programa este dia. Nosaltres, en compte d'això, gastàvem esta N minúscula. És a dir, un jugador té un DNI, un nom, però pot jugar en moltes posicions, davanter, defensa, etc. Això no seria un compost. Per què? Davanter, defensa... No, són possibles valors. Ja. Val? Si tu volgueres dir... Sí, correcte, les ocurrències. Una ocurrència d'ací, un jugador que tindrà el DNI 33 de nom Pep, però tindrà moltes posicions. Pep va ser defensa, davanter, tal. Tindria moltes posicions. Això se representa en el dia, en dos redolinets, però en el
que estem nosaltres per fer a mà, i posem així una N. Més cosetes. Bueno, si voleu, com no tenim massa temps, en comptes d'anar mirant això, explique com està fet això. Així torna a aparèixer la posició, i és perquè ens diu que vale, este jugador sap jugar d'aquestes posicions, però diu, volem saber en cada partit en quina posició ha jugat. Per tant, Pep en aquest partit, Pep en el partit codificat com a València-Barça tal, ha jugat en quina posició. I així pot jugar de moltes, però concretament en aquest partit ha jugat en aquesta posició, només en una. Vale, diu, un jugador pot actuar en distints llocs, és ixe, ixe lloc és la posició, en distints, la N, moltes, però en un determinat partit només pot jugar en un lloc. Este jugador en este partit només té una posició. Això és la relació, no? Això és la relació, jugar. Partit i jugadors. Vale. Este és significat, no? Sí, sí, no, és una relació. El que passa és que, clar, moltes voltes, quan feu això, si teniu 20 entitats de per ahir, doncs fareu una relació d'ací en una altra entitat que està per allà, i li fareu la ratlleta, buscar per així, tal, fins a trobar l'altre. A veure, és possible, per exemple, jugadors amb 17 anys de relació en partits baix, no? O sigui, jugadors, jo haurà pogut posar així, i així fer una ratlleta i així una altra. Val? Fugiu d'això, quan teniu així 10 entitats, i ja i esteu fent un brut, i vegueu que així aquests jugadors tenim que relacionar-los amb una entitat que està per així, en compte de fer la relació, anar a buscar tal, i fer ahí un laberint, doncs, pues, quan ho passeu a net, dius, ostres, doncs vaig a posar aquesta entitat més per a baix i aquesta més per a sí, vale? Perquè les cordetes, diguem, doncs que siguin més curtes. Més curtes, sí? Apliques? Vale. Després, n'hi havia algun exemple que partits no havia sigut com a entitat, sinó que era una relació entre equips i equips. Vale? Pues, així, en aquesta opció, s'ha decidit pues, equips fer-ho com, perdó, partits fer-ho com una entitat, que tinga un codi i una data, i per a saber els equips que jugaven a aquest partit, clar, un partit juguen molts equips, però molts concretament dos, no tres, ni quatre, ni un, ni zero. Val? Quan és exactament, diu, són molts, però cada un té la seva funció, o casa o fora, i són dos exactament, doncs vaig a fer-ho d'aquesta manera. Un partit, jugar en casa, només juga, donat un partit, només hi ha un equip que juga en casa, i en un partit només hi ha un equip que juga fora de casa. Val? I així en els gols direm que l'equip del València en aquest partit ha marcat 3 gols, mentre que en aquest partit l'equip que jugava fora, el del Barça, pues, ha marcat 2 gols. Eixa un, en un partit només hi ha un equip que juga en casa, i esta N, un equip jugant en casa, el València en casa pot fer-ho en molts partits. Què més? Vale, així podria donar-se el cas, imaginem, això representa parelles d'equips i partits. L'equip té que estar així i el partit té que estar així. Llavors jo podria dir, aquest partit, que està codificat en tal o que siga, jo vaig a posar que aquest partit juga el València contra el València. Dius, ostres, no vull que passi això. Vull que m'avise, quan jo estic introduint les dades, que per error que jo no posi que el València contra el València. Val? Este equip d'ací, d'aquest partit, hauria de ser diferent. Pues això agarraria i posaria, igual que ho posava jo en un apartat d'observacions o de suposicions, jo posaré en un altre apartat que diria altres restriccions d'integritat, altres condicions que han de complir les dades. Diu, en un partit són diferents l'equip de casa i el de fora. Per als àrbitres, el mateix, l'enunciat ens diu que de cada partit volem 3 àrbitres. Un que faça de col·legiat per la, o 3 col·legiats, un per l'esquerra, un àrbitre central i un per la dreta. Va? Clar, un partit, en compte d'aquestes tres, haurem posat una relació entre col·legiats i partits, de que un partit té molts col·legiats. Però clar, són 3 concretament, ni un, ni dos, ni quatre, i cada un té la seva funció. Per tant, en compte d'una relació de molts a molts, un partit molts col·legiats, un col·legiat molts partits, farem 3 relacions, un que es diga col·legiat per l'esquerra, un arbitrar i un col·legiat per la dreta. La pregunta és, en un partit on hi ha molts col·legiats? En un partit, molts col·legiats, però 3. Un d'estos, un d'àrbitre i un per la dreta. Val? Mentre que un col·legiat pot col·legiar per l'esquerra en molts partits, pot col·legiar en molts tal i molts tal. Igual que ens passava així en els partits, en els equips de fora i dins, doncs, ostres, així podríem dir que en aquest partit la col·legiat per l'esquerra Pep,
L'àrbitre era Pep i per la dreta també Pep. No vull que passarà això. No sé com dir-ho així, que el que està així ha de ser diferent d'este. Pues se posaria també així. En un partit són diferents els tres col·legials. Això està repetit així i així, perquè... Sí, quan posa restriccions d'integritat, sí. No n'hi ha cap simbolet, sinó que es quedarà fixat en... Vale. Així són coses que han de complir les dades, però que jo no ho he pogut reflectir en els simbolets gestors de l'entitat relació. Si, per exemple, tinguem així, en lo de l'institut, tenim els alumnes, tenim els professors, les assignatures, i relacionem alumnes en assignatures per veure si està matriculat i tal. Però si l'enunciat ens diu perquè un alumne estigui matriculat de les assignatures de segon, té que haver aprovat les assignatures de primer en menys de 7 hores, no sé quantos. Això és com ho posa en aquesta relació. És una restricció que hem de complir les dades que jo no puc posar ni en un triangulet ni en un res. Llavors, vindria així, i en compte de restriccions, realment serien altres restriccions, perquè si hi ha restriccions de que un jugador només un equip és una restricció. Ah, doncs així realment serien altres restriccions d'integritat de dades. Pues, les que me diga l'enunciat que jo no he pogut captar així. Ah? Bueno. No sé quina hora estem. Això s'acaba a 20, pot ser? Vale, me faltaran encara 12 minuts. Vale. Pues este altre diu, conselleria vol tindre informació dels instituts. Val? Així ja no és la informació d'un institut, val? No és la base de dades que poden tindre Ibaix en secretaria. I per tant, si fora la base de dades d'Ibaix, no hi hauria una entitat que es diguera institut, perquè les entitats, diguem, de posar en plural i només hi ha un institut, no hi ha altres instituts. Però si és la base de dades de conselleria, conselleria sí que té molts instituts, i per tant, instituts sí que serà una entitat i de cada institut... Conselleria instituts, no? Conselleria no seria una entitat, perquè només tenim una conselleria. Seria instituts. Val? Entonces només tindrem els instituts. Val? Com la de la biblioteca. Fes una base de dades per a una biblioteca. La entitat biblioteca no apareix. Encara que me digui, la biblioteca tindrà molts llibres, la biblioteca tindrà molts alumnes. No me relaciono, no me fas una entitat biblioteca i me relaciones en tots, perquè no, perquè biblioteca només n'hi ha una, i això no es posa entitat. En els avions hi ha aeroport. Correcte. En els avions tu no fas una entitat que es digui aeroports, perquè només tens la base de dades d'un aeroport. Mm. Si volgués una base de dades per a tots els aeroports d'Europa, per exemple, sí. Pues sí, tindries una entitat d'aeroports i de cada un tindries el codi tal i tal. Val? I posaries que aquest avió ix d'aquest aeroport i entra a aquest altre aeroport i tal. Però simplement, si tens només un aeroport, no fas una entitat que es digui aeroports. Val? Per tant, així conselleria vol tindre informació d'instituts, codi nom, professors, de tots els professors de València i dels tipus d'ensenyament. Tipus d'ensenyament, per exemple, seria ESO, batxillerat, cicles, tal. Val? Cada tipus d'ensenyament seria això. Diu, anem a veure fent supòsits per a reflectir que entre unes determinades entitats no sempre es donen les mateixes relacions, ni a més tenen les mateixes connectivitats, no sempre és d'una a molts o de molts a molts o tal, depèn dels casos, sinó que dependrà de les necessitats dels usuaris de la base de dades. Dependrà doncs, de qui estigui manant de conselleria, m'interessa una cosa o altra. I de requeriment del sistema. Llavors, assignem dos supòsits. Això, per exemple, això era fa 4 anys, però després manen uns altres en el govern i volen obtindre una altra informació i canviar-hi la base de dades i tal. Per tant, això són dos exercicis, l'A i el B. I, bueno, i també està el C. Llavors, anem a veure com canviaria la cosa. Diu, a la consellera interessa saber com quins tipus d'ensenyament es dona en cada institut. Així que apareix, quines entitats apareixen així? Ensenyament i institut. Tipus d'ensenyament i institut. Així no apareix res de professors. Val? I la relació donar o impartir o ensenyar, val? Algun sinònim. Per tant, ens diu que entre tipus d'ensenyament i instituts, entre tipus d'ensenyament i instituts, hi ha una relació. Ja se li ha dit docència, però bueno, podria ser impartir, no, perquè és així. Ensenyar, per exemple, o donar, o el que sigui. Va? Vale, posaríem, si realment hauria de ser un verb, val? Però docenciar no existeix, però bueno. I la N dels dos? I la N dels dos, per què? Per a pintar aquesta N d'ací, la de dalt, quina pregunta fem? Que hi ha molts tipus de... No. Un institut? No. No. Que una ensenyança? Ah, això sí. Un tipus d'ensenyança es pot donar a molts instituts. Vale. La ESO, per exemple, se pot donar en molts instituts. I per a pintar el de baix, quina seria la pregunta? Un institut imparteix molts tipus d'ensenyament. Correcte. Val? Un institut se poden impartir, se poden donar docència, la ESO, així se dona la ESO, batxillerat, etc. De totes...
oferir o lo que sigui, vale? Oferir, vale. Això ho han pintat així per lògica, vale? Però realment hauríem d'anar a l'enunciat. I l'enunciat ens diu quins tipus d'ensenyament es dona en cada institut. Així, si llegim entre línies, ens diu que en cada institut, en un institut, quins, en plural, tipus d'ensenyament. Si haguera dit, li interessa saber quin tipus d'ensenyament es dona en cada institut, ens estaria dient que en un institut només es dona un tipus d'ensenyament. Però, i així diu quins, està dient que en un institut se donen molts tipus d'ensenyament. N'hi ha que llegir entre línies, perquè sempre no ens donen la informació així. Un d'este, molts d'este, un d'este, molts d'este. Per tant, el de l'un a molts i molts a molts és molt important, perquè després a l'hora de dissenyar les taules n'hi haurà més taules, menys, etc. I per tant, a l'hora d'intentar pintar això, dius, ostres, així l'enunciat m'està dient com pintar este, però este no me'l deixa clar. I dius, ah, doncs pues vale, pues me'n vaig ara i crida a conselleria i ho pregunte. Entonces, tu vols dir que un professor pot estar escrit a molts instituts o només a un institut? Vale? Fent l'entitat relació és quan t'ixen les preguntes i si no t'ho van acabar de dir, pues és quan t'ho planteges. Vale? Perquè si te poses a dissenyar les taules, pues igual no és com volien. Vale? Després tu això ho dones i dius, ostres, així m'has posat que un professor només pot estar en un institut, però hi ha professors que així fan mitja jornada en Jaume II just i altra mitja en l'altre. I ara jo no puc introduir aquestes dades conforme m'has dit en la taula. Per tant, és important fer l'entitat relació este bé i es quanteixen els dubtes i s'aclareixen i tal. I després ja és automàtic si és de molts a molts o si és d'un a molts, si passa a una taula, passa a molts, etc. Si continuem llegint, ens diu també a què consellera interessa quins professors treballen en cada institut. Vale? Treballar professors en cada institut, molts professors treballen, i en quins instituts treballa un professor. Ens està dient el mateix, simplement ens està dient les dues connectivitats. Que en cada institut quins professors treballen, molts, i un professor treballa en quins instituts, en molts professors. Està dient que està així, estarà escrit. I bueno, després apareix també les hores, després també de per ahir, diu, li interessa saber la quantitat d'hores que un professor fa en un institut. Entonces, així tindrem que si Pep està en el Jaume II, doncs Pep en el Jaume II quantes hores i Pep en el Bernat Guinovart 5 hores. Cada parella dels que hi ha, tantes hores. I, bueno, i així pues, també, després apareix algo que te diu que este professor vol saber quins tipus d'ensenyament dona, que si Abdó dona ESO i Abdó dona cicles, i Abdó dona ESO 3 hores a la setmana, però Abdó dona ESO 12 hores a la setmana. Val? Ara, canvia el govern i volen saber un altre tipus de coses. Dius, a mi això, dius, vale, jo sé que Pep treballa en aquests dos instituts i que Pep dona tres coses. Però Pep, l'ESO, què la dona? En el Bernat Guinovart o en el Jaume II? M'explica? Això és com si fos un llistaet de que Pep en quins instituts està i això un llistaet de que Pep quins tipus d'ensenyament dona. I això un altre llistaet de que en aquest institut se donen aquests tipus d'ensenyament. Però jo així no tinc la informació de que Pep en aquest institut quina informació dona, perdó, quin tipus d'ensenyament dona. Val? No està així, són tres llistaets, imagina't tres llistats de parelles de tal, i jo no la tinc. Entonces, diu, en el cas B, el que li interessa és saber quins professors donen un tipus d'ensenyament determinat en un institut determinat. Diu, per exemple, vol saber quins professors donen ASI en l'institut tal. I està dient, quins professors donen? Donat un cicle o donat un tipus d'ensenyament i un institut, quins professors? I està dient un d'este, quins professors? És a dir, per a pintar això, per a pintar este d'ací, quina pregunta n'hi hauria que fer? Institut i tipus d'ensenyament? És a dir, un institut i un d'este, quants d'estos? En el Jaume II? Correcte. En el Jaume II. Els cicles... El DAM, ja més segon, el DAM el poden impartir molts professors, per això posem els molts. Però ja vos dic, independentment de la lògica, primer veure l'enunciat, que és el que ens està dient ahir. Per a pintar este, quina pregunta n'hi hauria que fer? Professors i tipus d'ensenyament d'instituts? No, la pregunta que n'hi ha que fer. Ja. Pues, Abdó, vale. Quantes hores fa en no, DAM? No, oblida't de les hores. Anem a pintar això, independentment de les hores. Abdó, en DAM, vale.
A quants instituts pot anar? Vale. O pot anar? Vale. Diu, jo, el DAM, puc donar-lo en molts instituts? Doncs, pues, si llegis l'enunciat, te deixa caure que sí. Va? Altra cosa és que no, només ho pots donar en l'institut. I per a... no sé quin faltava. No sé si faltava... este. No sé quin faltava, este? No, instituts. Este? Este faltava? Doncs pues este seria... no, a tot DAM... Falta el de baix. Però la pregunta seria un i un, vale? El Jaume II, Abdó? Tal, el professor tal, quants instituts d'ensenyament? Jo puc donar, jo, en aquest institut, un professor i un institut, jo puc donar l'ESO i el cicles. Vale? Molts. I aleshores pues vol dir que diu, també vol saber la quantitat d'hores setmanals que un professor imparteix verb un tipus d'ensenyament determinat a un institut determinat. Vale? Ací dalt, on estava en el primer, jo tenia quantes hores jo treballo en aquest institut i quantes hores jo dono DAM i quantes hores jo dono ESO. Però no me di ací quantes hores jo dono DAM en aquest institut. Ací me dirà, jo en aquest institut el DAM dono tantes hores i jo en aquest institut l'ESO dono tantes hores. Val? Doncs pues, ho sumaríem. Això, ja veurem que això, quan fem el passataules, serà una cosa d'estes, i així hi ha unes ocurrències i tal. Això no tenim per què saber encara, però us dic com quedaria. Tindríem instituts que té això, professors, això, i tipus d'ensenyament, això. Institut té aquests dos instituts, professors, hi ha tres professors, i tipus d'ensenyament, això va i cicles. És desglossar més encara? És, sí, detallar-ho, entrar més en detall, val? I així ens hem inventat unes ocurrències. I ara, ja sabem, vos ho dic jo, que sempre que nasca una ternària va eixir d'una taula nova. I en aquest cas serà l'impartir en centre, que si l'hem dit impartir, que això serà un institut, un professor, un tipus d'ensenyament, aquestes hores. Val? Un codi institut, un professor i un ensenyament. I així diu, en el Sant Vicent Ferrer, el professor 1 dona batxillerat. En el Jaume II el Just, el professor 1 dona cicles. En el Jaume II el Just, el professor 2 dona batxillerat i cicles. Val? Jaume II el Just, dos, batxillerat. Jaume II el Just, dos, cicles. Val? I per tant, si volguérem saber el professor 1, totes les hores... Bueno, així faltaria les hores, no està posat. Val? Així faltaria posar també un altre apartat d'hores i diria que el Jaume II el Just, el professor 1, dona cicles tantes hores a la setmana. Val? I per tant, si volguérem saber quantes hores a la setmana dona el professor 2 en el Jaume II el Just, pues se sumaria aquestes hores i aquestes hores d'ací. Bueno. I en el cas C, i acabem, diu, és el mateix que el B, però... Ah, no, vale, això és la solució. En el C, diu, es compleixen les següents condicions. En un institut, un mateix professor no pot donar més d'un tipus d'ensenyament. En què canviaria això? Diu, un i un, només un tipus d'ensenyament. Si no molts, és que és un. En un institut, un professor, en un institut, un professor... En un institut, un professor, només un tipus d'ensenyament. No pot donar-ne molts. Este seria en blanc. Val? El seria este en blanc, això sí que canviaria, ja ho veurem, val? Perquè no se pugui repetir això, perquè no se pugui repetir que en el Jaume II el Just, el professor 2, dona diverses coses. Val? Jo no voldria que se repetir, que es donara això. Ja veuríem com fer-ho per impedir que se repetisca. I crec que ja està. Vale, no sé si és l'hora. Ho fem ara un descanset, que ja són 20. No, dubtes? Doncs... Pues, esperem.